32 anys després dels seus inicis, el Col·legi Francès Internacional de Reus ja compta amb uns 270 alumnes, que van des dels 2 als 16 anys. Ara l'escola vol augmentar el nombre d'alumnes fins als 450 a través d'una ampliació del sistema educatiu. Segons la previsió, a partir del setembre de 2021, els estudiants ja podran cursar primer de batxillerat i seguir l'any següent amb el segon curs. El baccalaureat francès tiene una parte común para todos y unas especialidades que puedes elegir. Y claro, este bac francés es un de los bac, bueno, es muy reconocido en todo el mundo, abre puertas de todas las universidades, hasta en Estados Unidos también. D'aquesta manera, el col·legi vol seguir oferint l'ensenyament en francès un cop els alumnes acabin la secundària. La modalitat de batxillerat francès seguirà els valors del centre educatiu i inclourà una menció europea d'anglès. Y es verdad que la presencia del francés en este territorio ya está muy fuerte, pero podemos fortalecerla. Y estoy convencido que utilizando esta base, este nuevo liceo, vamos a fortalecer todo y hacer que todos los alumnos de Reus, Tarragona, quieran aprender más el francés. Des del col·legi ja estan planificant el gruix de les obres que hauran de permetre la ubicació d'aquestes noves aules i els equipaments corresponents.